Molt bones a tots i benvinguts un dia més al vostre canal de Fibrosos. Estic encantat de donar-vos la benvinguda en el que és aquest, el segon vídeo. Jo soc una persona que pensava que no faria mai un vídeo al YouTube i bueno, doncs al final, com us explicava en el primer vídeo, he decidit donar aquest pas i llançar-me al món del YouTube i de les xarxes per tal de divulgar una mica el que és la meva experiència en la malaltia aquesta de la fibromiàlgia, així com també compartir coneixements per tal de crear una mica com un espai de debat, no? Al final pretenc ajudar-vos a vosaltres i també que m'ajudeu a mi és tan o més important, no? Jo el que més desitjo en aquest canal és que sigui un canal molt dinàmic, d'escoltar molt els vostres comentaris i ojalà, seria el meu ideal, algun dia poder començar a fer algun directe i poder compartir entre tots i fer així com una mena de grup d'ajuda virtual. A mi seria el meu més gran objectiu, ja que crec que és una carència que té el sistema i la societat envers les persones que patim fibromiàlgia, no? Que així com amb addiccions trobes ràpidament grups de teràpia, amb fibromiàlgia costa bastant. Jo us explicava en el primer que ara estic participant en un i estic molt content perquè em puc sentir comprès per les altres persones, ens sentim iguals i ens reafirmem amb que estem patint i bastant i que és una malaltia a tenir en consideració i greu. I això ens va molt bé, però en el dia a dia fer-nos valdre, de dir, escolta, tinc això, no és que sigui un mal de cap puntual i avui tingueu mal d'esquena i avui estigui molt cansat, no, tinc una malaltia que és real, pesa i vull que m'escolteu. I una mica és el que intentarem amb aquest canal, no? Donar-li el màxim de veu possible, no només a la fibromiàlgia, sinó a mi també m'agradaria que se sentissin identificades totes aquelles persones que pateixen dolor crònic, ja sigui de fatiga crònica, fibromiàlgia o d'altres malalties semblants, sinó també d'altres malalties de salut mental, com pot ser les addiccions, el TDAH, doncs també, i tampoc vull excloure ningú, vull dir, en general és per a tothom aquest vídeo, no? Però en especial doncs, que se puguin sentir compreses i tenir un canal, un lloc en el qual doncs, sentir-te una mica més acompanyat en el dia a dia, doncs per a totes aquelles persones que creguin que els hi pot anar bé. I dit això, bueno, ja veieu, és el segon vídeo que faig, vaig penjar aquest quadre, l'habitació a poc la vaig fent meva, sento que estic una mica més còmode, intentaré ser més fluid a l'hora de parlar i sentir-me més tranquil i a gust, sobretot si m'acompanyeu en els comentaris, doncs m'ajudarà molt en aquests inicis. He incorporat també un micròfon, crec que millorarà el so, ja que aquesta sala he vist que ressona una mica i bueno, entre tots a veure si m'ajudeu a anar concretant una mica o fer alguna recomanació per tal de millorar. Moltes gràcies. I dit això, doncs, donem pas a una mica aquest segon vídeo que és introductori, així com ho va ser el primer, perquè bueno, m'agrada seguir una estructura i crec que al principi està molt bé que em pugueu conèixer, que pugueu saber una mica quina és la meva història de vida, sobretot relacionada amb la malaltia, i bueno, a partir d'aquí en els propers vídeos ja anirem entrant en matèria, a poc. Hi ha molt contingut per fer, així que paciència i pas a pas, no? Doncs bueno, això, una mica responent a la pregunta de qui soc, qui és l'Eloi. Jo soc l'Eloi, tinc 33 anys i soc veí d'aquí Guissona, una població de Catalunya que és famosa segurament, com molts coneixereu, per l'empresa Bonària. Alguns de vosaltres segurament haureu passat per aquí a dinar o simplement de passada, anant a la muntanya o cap a la platja. I bueno, explicar-vos de mi 4 coses que són importants una mica en la història de la meva vida per a posar-nos tots una mica en situació i a partir d'aquí que em conegueu una mica més. Jo sóc una persona que em considero normal, que quan era petit, fins als 16 anys, doncs vaig fer els estudis de formació obligatòria, doncs la primària i l'ESO. No vaig tenir problemes a l'hora de realitzar aquests estudis, no només em refereixo a realitzar-los, sinó amb problemes externs. L'únic fet així una mica com a punt d'inflexió va ser la separació dels meus pares, que això va ser quan jo tenia 4 anys. Bueno, evidentment això comporta el que comporta, però ara tampoc no entrarem per no allargar-nos. El següent punt d'inflexió, que aquí ja sí que és una mica més interessant,
perquè té a veure amb tot el que em porta fins a dia d'avui, és el diagnòstic del TDAH, que així com la fibromiàlgia és una malaltia que tens que anar trucant i investigant als llocs per a que t'atenguin, et creguin i t'has de fer valdre per dir, coi, que estic patint molt i que m'està passant això. En el TDAH és quasi una mica al contrari, que sembla que et vingui a buscar a casa, no? És una malaltia que està molt més divulgada, que està molt més... la gent en té molt més enteniment i doncs això. Als 16 anys se'm diagnostica el TDAH i se'm proposa de seguir una medicació, la qual cosa comportava que tingués que deixar, evidentment, de fumar porros. Jo en aquells temps ja començava a fumar porros i a jugar amb les drogues, amb l'alcohol concretament i això, els porros. Clar, què va passar? Que aquí ja vaig tenir el meu primer dilema, la primera decisió important de la meva vida per la qual no estava preparat, que era deixar de fumar porros i consumir substàncies, alcohol també, i centrar-me en la medicació. Clar, jo en aquells temps jo crec que ja era una mica addicte, perquè era una persona pròpiament pel TDAH, bastant impulsiva, amb la presa de decisions una mica amb dificultats en la presa de decisions i aquí la meva decisió de no vull prendre'm la medicació, no vull escoltar això que em dia del TDAH i vull seguir drogant-me, perquè va ser tal qual, va ser la meva primera mala decisió que al cap dels anys aniria perjudicant-me. I partint d'aquí, jo decideixo estudiar el cicle formatiu d'atenció sociosanitària, que avui en dia no sé si es diu tècnic de persones en situació de dependència, ha anat canviant, però vaig realitzar aquests estudis, correcte, ho vaig superar, continuava fumant porros, sense escoltar el TDAH, sense tal. Entremig d'aquests estudis, treballava a casa també, perquè a la meva família són pagesos i sempre hem tingut el cereal, els tractors i sempre hi ha hagut moviment per casa, sempre ha sigut una mica l'ajudant de casa, no? Però era una persona amb inquietuds, amb ganes de treballar o fer coses fora, no vaig ser el típic pagès que neix a casa i el primer dia que es munta el tractor té clar que vol el tractor, no, era una persona que tenia més inquietuds. I vaig seguir, una vegada acabat el sociosanitari, vaig entrar a treballar en una residència de persones amb diversitat funcional i intel·lectual, una cooperativa molt bonica que es dediquen a produir oli i vi, treballen al camp amb les persones amb dificultats i és una història molt bonica en la qual hi he estat 9 anys treballant, des del 2011 fins al 2020, l'any Covid. I en el transcurs d'aquests anys també vaig fer la formació, el grau superior d'integració social, me'l vaig treure, bé, content també d'haver realitzat aquests estudis. I bé, a partir d'aquí, la meva vida, una vegada estem en aquestes altures de l'any del Covid precisament, la meva vida ja fa un punt d'inflexió bastant més gran, que és quan cedeixo per ingressar-me en un centre d'addiccions, ja que, com us he explicat, jo havia començat des dels 16 anys a juguetejar amb el consum, i és algo que es va anar apoderant de mi. Jo ja quan tenia 24 anys ja sentia dins meu que allò no podia continuar d'aquella manera, estava molt enroscat en el meu dia a dia, patia molt entre setmana, perquè tu sents que no progresses, que no avances, que estàs estancat, que estàs tenint una vida de persona de 18 anys i ja en tenia 27 quan vaig decidir cedir a entrar en un centre, no? Jo ja estava en aquell llavors bastant malament i se'm va proposar des de casa d'ingressar en un centre i vaig dir que sí perquè considerava que per mi sol no me'n sortiria. Ja ho havia intentat d'anar al psiquiatre, anar al psicòleg i fer tota la ruta del bacalao, però no. Al final jo sol, clar, sense canviar la meva vida, el meu cercle d'amistat, sense canviar el que fas, no té sentit proposar-te un canvi d'aquesta magnitud, no? Tens que realitzar molts més canvis com se'n diu ara, conseqüentment. I això,
Aleshores, quan jo tenia 27 anys, m'ingresso en aquest centre de desintoxicació per tal de deshabituar-me del que consumia aleshores, que era alcohol, estimulants, amfetamines, els porros ja feia anys que no, però és igual, al final vaig entrar perquè sóc addicte i no és tan important el que consumeixes, sinó la forma en què ho fas i des d'on ho fas, no? Des del tapar dolor, des de l'impuls, i no com ho faria una persona que no té aquesta malaltia, que pot anar en una terrassa d'un bar, sentar-se, prendre una cervesa tranquil·lament i degustar-la, disfrutar de la cervesa. Jo sempre he consumit per col·locar-me i per entrar en una fase de descontrol i descontrol absolut, el qual et comporta moltes conseqüències. Dit això, el 2 de setembre del 2020 m'ingresso i surto del centre d'estar ingressat i de fer pisos i tot aquest procediment, al entre febrer i març del 2021. Allí pateixo un punt d'inflexió molt gran, que és que anant a jugar un partit de futbol amb els companys de tractament vaig tenir la desgràcia de trencar-me el tendó d'Aquil·les. Aquí és quan comença tot el malson de la fibromiàlgia, ja que una vegada se m'opera el tendó d'Aquil·les, jo ja no supero aquesta operació. Jo ja faig un trencament, no sé si heu sentit parlar d'altres persones amb fibromiàlgia, de que hi ha un dia en què el teu cos fa com un crash i ja és quan ja està. Quan fas una gran brotada de la fibromiàlgia pots haver tingut símptomes de fibromiàlgia, com debilitat, fatiga, però hi ha un dia o una setmana o una època en concret que ja notes que fas un trencament, que ja no tornes a ser tu. Durant un temps penses que la cosa canviarà, que és puntual, però amb el temps t'hauràs d'anar fent el dol de que allò es queda per sempre. Però això ja queda per vídeos més endavant, no? Només explicar-vos que aquest és el meu gran punt d'inflexió. Al sortir del centre em trenco el tendó d'Aquil·les i allí jo crec que s'ajunten moltes coses. S'ajunten tots els missatges de teràpia que jo havia absorbit, de tenir que fer rutina, tenir que ser bastant metòdic i disciplinari en el que faig en el meu dia a dia per tal de no recaure i de no tornar enrere. Tot això es trenca i se'n va en orris, evidentment, perquè el trencament del tendó d'Aquil·les t'impedeix caminar, et deixa en un estat d'invalidesa i de vulnerabilitat màxima, perquè t'han de portar hasta el plat a taula, no et val esperar res. Aleshores, això va comportar mesos. Van ser mesos, no és allò 2 setmanes i ja tornem una mica a emprendre el camí, no. I va ser un trencament molt dur que jo no sé si alguna cosa va passar també en aquella operació, és un dubte que tu se't queda dins i que al final per importància en el pas dels anys, però no sé, és l'acumulació de coses, no? Va ser una etapa a la meva vida en què vaig tenir que passar per un estrès sostingut, aquest canvi de vida tan gran, trencar amb vincles de la vida passada, fer moltes renúncies. És llarg d'explicar, que això ho deixarem per un altre vídeo, però que sapigueu el que implica, no? Aquella temporada amb la que vaig estar així. A més, estava deixant el tabac, perquè el tabac no recomana quan tu surts d'un centre que el deixis, ni mentre estàs en ell, sinó tot el contrari, que et mantinguis en el consum del tabac un temps, perquè deixar-ho tot de cop és contraproduent. Però en el meu cas, precisament per la fibromiàlgia, el meu cos m'ho va dir, o deixes de fumar ja, o és que me magnificava molt els símptomes de la fibromiàlgia. En aquell temps, jo encara no sabia que tenia fibromiàlgia i encara em creia els missatges que se'm donaven des del centre d'addiccions, que eren que des de la ment jo podia superar tot això i que era algo transitori, que simplement m'havia afectat això de l'operació i que tot això marxaria. Un missatge del qual amb els anys m'ha destruït molt, perquè em va generar una creença de que realment tot això
marxaria, que formava part de la meva malaltia, l'addicció, que fa això, posar-te malament per tal de que des d'allí entris en una conducta autodestructiva i fins i tot arribis al punt de consumir, creient que així sortiràs del dolor i del malestar, no? Cosa que tampoc es produiria. I bueno, jo crec que us he explicat bastant, és que m'allargo moltíssim, és una història llarga i amb la qual ja entrarem més en profunditat en d'altres vídeos, i jo només volia que sapiguéssiu una mica això, que em coneguéssiu, que sapigueu d'on vinc i tal. I en els propers vídeos seguirem desenvolupant una miqueta més doncs aquesta història, més ja entrant dins de temes o seccions que quedarà tot més clar i més concret que no pas com ara, que jo soc conscient que me'n vaig bastant per les rames perquè intento explicar-ho tot. I aleshores, doncs això, a partir del 2021, arrel d'aquest trencament del tendó d'Aquil·les i d'aquella vivència per la qual no vaig ser capaç de sostenir, em trenco, inicio aquest camí cap a la fibromiàlgia, en el qual has de començar a investigar què et passa, la gent no et creu, et fan analítiques, no troben res, sempre estàs bé, però tu veus que de poder treballar 12 hores en pots treballar 3, que a lo millor un dia fregar els plats ja és moltíssim, i aquí és on comença a poc el dol, la incertesa de si això passarà, si no passarà, i tot un procés d'investigació que les persones amb fibromiàlgia ja coneixereu, i les que no esteu aquí per esbrinar-ho. I bueno, a poc espero que aquest vídeo us hagi servit a mode d'introducció, que no se us hagi fet molt pesat, i en els propers vídeos intentem avançar ja en temes més, ja us dic, de forma més concreta, i com per exemple la fibromiàlgia i les relacions socials, el dol de la fibromiàlgia, anirem tocant cada tema amb la profunditat que es mereix i l'estona que es mereix, d'acord? Només esperar això, una mica el vostre suport i que gent que cregui que se sent identificada amb mi o que ha passat per coses similars, doncs que entre tots fem pinya. Gràcies i fins al proper vídeo, i espero comentaris vostres perquè per mi és molt important. Salutacions!